Algú va dir que al mar la vida és diferent, que no està feta d'hores, sinó de moments. Els productes del mar són dels recursos alimentaris més valuosos del planeta. Consumir peix o marisc 2 o 3 cops per setmana ens aporta molts nutrients i és una font important de proteïnes, vitamines, minerals i, sobretot, omega-3, un tipus de greix present bàsicament en organismes marins. Un tresor del mar per a la nostra salut. Els omega-3 és un tipus d'àcids grassos. Són uns elements imprescindibles en l'organisme perquè tenen moltes funcions, que tenen unes propietats antiinflamatòries molt importants. Tenen un efecte saludable, sobretot en la malaltia cardiovascular i en alguns tumors. En alguns tumors, no en tots, però només en alguns. La majoria d'espècies de consum comú a casa nostra, per dir-ho així, en tenen. Però tendeixen a tenir una mica més, relativament, els que coneixem com a peix blau. El consum variat de peix és la font més important d'omega-3. Tot i els omega-3 del peix i el marisc, l'ombra de diversos factors n'ha afectat el consum. Més enllà de les al·lèrgies alimentàries i de paràsits com l'anisakis, que es pot evitar congelant el peix un cop pescat o coent-lo a alta temperatura, hi ha altres perills emergents. Doncs els contaminants, com més ben conegut, s'estan emetent contínuament, des de fonts més naturals a fonts més antropogèniques. Depenent de les propietats fisicoquímiques, estaran en una matriu ambiental o en una altra, però finalment gairebé tot acaba al mar. Llavors, des del mar, els peixos estan allà i a través de l'aigua i els peixos més grans menjant-se els més petits, doncs així es van traspassant també els contaminants uns als altres. Totes aquestes substàncies afecten la salut de l'ecosistema marí i, de retruc, la nostra.
Depenent del contaminant i depenent de la quantitat. Pot anar des de dolors gastrointestinals, vòmits, diarrees, tremolors... Una de les grans revolucions de la vida moderna s'ha convertit alhora en una de les grans amenaces per l'ecosistema marí. Dues cares d'una mateixa moneda. El plàstic és barat, impermeable, aïllant i resistent, però també contamina i posa en perill les espècies. El plàstic es va inventar als anys 30 i es va començar a utilitzar de manera massiva a partir dels anys 50 als anys 60. Tot aquell plàstic que ha arribat al mar encara hi és. El gran problema del plàstic és quan es fragmenta a trossets cada vegada més petits, perquè són aquests trossets els que després poden entrar a la xarxa tròfica. Si un organisme ingereix aquest microplàstic, potser no li afectarà el plàstic a nivell físic, però sí que l'alliberació de tots aquests compostos que porta el plàstic adherits li pot produir afectacions al sistema endocrí, alteracions hormonals, s'han observat disminucions en les taxes de reproducció. Ni que paréssim ara l'abocament de plàstics al mar, la concentració de microplàstics no disminuiria, sinó que anirà en augment en els propers anys per efecte de la degradació d'altres plàstics. Aquest és un problema molt més ecològic i ambiental que de la salut, sí. I en tot cas, si té algun efecte sobre la salut a llarg termini, l'haurem d'esbrinar també a mig i llarg termini, perquè com que fins ara no l'havíem identificat com un problema, no tenim estudis que hagin anat a mesurar-ho. Bo no pot ser, però encara no sabem quins serien els seus efectes. Un altre dels perills emergents i que en certa manera pot afectar la nostra salut són les biotoxines marines. Són compostos naturals, vol dir toxines produïdes per organismes, en aquest cas marins, com poden ser bacteris marins, algues, coralls, peixos. En el Mediterrani n'hi ha de manera natural. I són toxines perquè les relacionem amb l'efecte que ens fan a nosaltres. No vol dir que en els altres organismes marins els hagin de fer mal. Això en sabem poc encara. Sabem el que ens afecta als humans, sobretot. És el cas de l'ostreopsis, una microalga pròpia dels mars tropicals. L'augment de la temperatura de l'aigua ha afavorit la seva proliferació en algunes zones del Mediterrani, on s'acumula, sobretot, els mesos d'estiu. Fa una qüestió d'uns 20 anys ha començat a estar present en grans abundàncies. Vol dir que en algunes platges, de cop i volta, n'hi ha moltes. I que fins i tot es veuen, perquè com que té un toc marronós, fa o acumulacions surant a l'aigua o cobrint el fons marí. Com que n'hi ha molta, si aquesta alga que produeix una toxina, aquesta toxina, per l'efecte de les onades, com veiem ara aquí al darrere, passa a l'aire i nosaltres, que som banyistes o que estem passejant, respirem, ens donen algunes petites irritacions respiratòries sobretot, o també mal de cap, trobar-se malament. Les biotoxines marines ens afecten a la salut d'una manera molt general, en el sentit que quan et banyes al mar, doncs pot ser que et piqui en els ulls, que et ragi el nas, que la gola tinguis un gust com metàl·lic, et vingui una mica de gola seca, mal de coll, tos i molt més estranyament febre o malestar general, com si fos una grip petitona, una grip d'un dia o dos, que es passa sense medicació i que no cal prendre res per això. Hem de saber quan passa. Si poguéssim saber per què passa i com evitar-lo ja seria fantàstic, però com a mínim saber identificar la seva presència i avisar sobretot a la gent. I avisar sense crear alarma. És a dir, en aquesta platja hi ha un fenomen natural, una proliferació d'aquesta alga, que us pot donar molèsties respiratòries o un malestar general. Si podeu anar a una altra platja, millor.
Però els contaminants no són l'únic perill dels nostres mars. La pregunta és, hi haurà peix, per exemple, per tothom? Doncs segurament no. Hem de canviar el paradigma de la nostra alimentació marina, segurament diversificant el que és els peixos que mengem, tal com ho havien fet els nostres avis, que menjaven molts més peixos, moltes més espècies que no les que nosaltres mengem. Evidentment, hem de tenir cura de menjar-los i de pescar-los, evidentment, en determinades èpoques que no fem mal a l'estoc pesquer, no menjar els peixos massa petits que no han arribat a l'edat o la talla de reproducció, i per tant hem de ser conscients de tot aquest global, que els biòlegs marins i els biòlegs pesquers ja anem fent les pautes, perquè si no és evident que no hi haurà peix per tothom. El vaivé rítmic de les onades. Un vaivé hipnòtic que ens parla, ens commou, ens inspira, ens relaxa. El mar té aquesta mena de màgia. La coneix bé en Xavier Algans, músic i compositor que sempre que pot s'escapa al mar. Jo treballo a l'Institut del Teatre i per anar a la feina tens el mar al costat però no el veus. És aquella sensació de que el tens a prop però que no l'estàs veient. I en tot cas, com que sé que el tinc a prop, quan no estic treballant, si puc, el vaig a visitar. Pensem que la gent venia a prendre les aigües de mar sota prescripció mèdica, és a dir, hi havia el metge del balneari i, depenent de la dolència de cadascú, li prescrivia el que havia de fer. Nosaltres des del museu sí que ens ha agradat també difondre una mica, perquè sembla potser que estigués una mica oblidat els valors que té l'aigua de mar, perquè potser amb tota una nova moda de la gent tenir piscines particulars o anar a piscines públiques, s'ha perdut una mica que l'aigua de mar té moltes virtuts i la tenim a tocar. Té el iode, té la sal marina, té unes propietats per la pell, per l'aparell respiratori, per la musculatura. És a dir, té moltes virtuts i a vegades la veiem més com un escenari de lleure només i en canvi el podem combinar aquest lleure amb fer salut. Malgrat que és difícil de quantificar, el mar proporciona benestar físic i emocional.
És un enorme gimnàs blau que permet practicar activitats com el busseig, el caiac o la natació, així com altres de més senzilles, com córrer per la platja o passejar per camins costaners. Totes tenen uns beneficis físics evidents, però tot apunta que hi ha alguna cosa més. El gaudi amb la mar o de la mar, vull dir, s'obtén estant en contacte amb ella. Et porta sense saber-ho a la meditació. De fet, estàs meditant. Jo recomanaria a aquella persona que està trista, que algú li ha fet mal, que se sent com buida per dintre, que s'acostés a la mar. No tinc manera de demostrar-ho perquè ciència de salut i mar o salut mental i mar no hi ha gairebé res. Heu de respondre el que creieu, lliurement, i per tant és un qüestionari que l'hem fet per abans i per després. I sobretot gaudiu de l'experiència, o sigui, que això evidentment és el plus per vosaltres també i per tots nosaltres, de poder fer una activitat tots junts. A nosaltres se'ns proposa, des de la Càtedra d'Oceans i Salut Humana, se'ns proposa participar en aquest projecte. De fet, la idea neix des d'allà. I nosaltres de seguida acceptem, perquè considerem que era un projecte molt ambiciós i a la vegada que podia ser molt positiu per tots nosaltres. El que volíem fer era portar a pacients que haguessin tingut un càncer a fer snorkel. Jo crec que és la primera experiència que es fa, no? Suposo. D'aquest tipus, no? Hem trobat més... Conjunte segur. Conjunte segur, sí. Va ser un grup de 6 persones. És una mostra molt petita, però el que està clar és que aquestes 6 persones l'experiència els hi va anar molt i molt bé. Ja que la sensació de benestar que genera el fet de fer qualsevol activitat a prop del mar és molt positiva. El mar cobreix el 70% de la superfície de la Terra i conté el 80% dels éssers vius del planeta. És una terra inexplorada que conté ecosistemes tan diversos com la selva tropical. Conté milers d'organismes que produeixen substàncies que poden ser beneficioses per a la nostra salut. De fet, tradicionalment, la gent de mar ha utilitzat remeis casolans procedents del medi marí. N'hi ha un en concret que és a partir del peix porc, de la família dels esquàlids, dels taurons, on els pescadors no l'utilitzaven per menjar, perquè no era vàlida ni la pell, que és massa dura, i en canvi n'extreien el fetge, el bany marí o simplement amb l'escalfor del sol en sortia un oli i aquest oli l'utilitzaven per la pell. La dieta és la mediterrània, això està clar. La natura és font d'inspiració per a la indústria farmacèutica. Científics i empreses del sector investiguen els organismes marins. Farmamar, una companyia biofarmacèutica centrada en oncologia que s'inspira en el mar per al descobriment de molècules amb activitat antitumoral, n'és només un exemple. Molts fàrmacs que utilitzem per tractar el tumor, fàrmacs clàssics, han vingut de plantes, de microorganismes, etc. I per tant també és cert que el mar, amb la quantitat de vida que té, doncs és una de les àrees que s'està explorant. I busquen components bioactius susceptibles de convertir-se en medicaments. El potencial bioactiu d'una espècie és la seva capacitat per produir una molècula que li serveixi a ell per lluitar o que el beneficiï per alguna cosa. És a dir, per exemple, produir una substància que sigui antibacteriana que l'ajudi a lluitar contra bacteris. Aquest potencial bioactiu, nosaltres, si estudiem aquest organisme, podríem arribar a extreure aquesta molècula, produir-la nosaltres i llavors per poder-nos ajudar a nosaltres a combatre determinades malalties, és a dir, agafar aquesta molècula i fer-la servir nosaltres per lluitar contra una malaltia que a nosaltres ens interessi o contra un bacteri que a nosaltres ens interessi o contra determinat tipus de càncer. El procés és molt laboriós, és a dir, és detectar una molècula
després provar-la en pacients i fins que arriba, en animals, i fins que arriba a la clínica poden passar bastants anys. Un medicament no és trobar-lo, sintetitzar-lo i aplicar-lo. Necessita una sèrie d'estudis clínics controlats i realment el procés és llarg. Llarg, però esperançador. Si no fos perquè aquesta riquesa farmacèutica està amenaçada. La contaminació, l'impacte de les activitats turístiques, la sobrepesca i el canvi climàtic tenen un impacte negatiu sobre algunes espècies i provoquen la mortalitat massiva d'algunes altres. Tindríem, per exemple, les gorgònies, que, degut a l'escalfament de les aigües per culpa del canvi climàtic, s'estan morint simplement perquè necessiten unes aigües més fredes en les que actualment estan. La natura és molt forta i està aguantant la pressió humana des que hi som. Aleshores, té una capacitat d'adaptació important, molt gran, però l'estem collant. Durant tota la història del planeta hi ha hagut extincions. Durant tota la història del planeta han hagut refredaments, escalfaments, etc. El problema és que ara tot va tan ràpid que no li donarem temps a la natura si la continuem apretant tant. Aquí estem diferents biòlegs marins, metges, investigadors de les ciències socials, veterinaris, administració, tots junts per estudiar les relacions que s'estableixen entre els ecosistemes marins i la salut de les persones. I per convèncer a la gent que la millor manera de poder preservar la nostra salut és conservar els ecosistemes marins, conservar la salut dels mars i els oceans, per als nostres fills i pels nostres nets i per les futures generacions. Ja per acabar, la gran pregunta, què és per tu el mar? El mar, per mi, acostar-nos al mar és sempre acostar-nos als nostres orígens. Un lloc que m'acompanya. Per mi és el gran desconegut. Font de vida per una banda, però per l'altra banda és una font d'emocions. Que pot ser el mar, per a mi. I la resposta està en què venim de l'aigua. El mar és la nostra vida. El mar per mi és un lloc on anar-me a esbargir, de nedar, de veure els peixos, de sentir-te respirar, de sentir les onades, és una sensació molt única. És una mena d'atracció, no? És una atracció que la tens en allà, no? I que per mi és una sort poder gaudir-ne gairebé cada dia. El mar és augmenta les sensacions. Vull dir, jo em vaig enamorar del meu marit bussejant i llavors ell em va agafar la mà sota aigua i em vaig enamorar. Continuo bussejant i continuo amb el meu marit, amb qui em vaig enamorar.